Benvinguts al Museu Comarcal de la Conca de Barberà. Estem molt contents perquè un dels nostres objectius aquí del museu, de l'enxarxa i de tota la gent que treballem al museu és que això que tenim aquí no us soni raro. Heu viscut mai aquest museu? Sabeu que existeix? Us agrada o no us agrada el museu? A veure, aixequeu la màquina del museu! Fantàstic! Això m'agrada molt! Cap aquí, us posarem les acreditacions i vosaltres començareu per baix al museu per la meravellosa i fantàstica exposició de la bruixa. Bones, soc el Blai Oller Fernández de l'optativa UMA, de l'Institut Martí l'Humà. Va sortir el tema sobre l'exposició, que havia de ser un tema sobre la història. Després, a partir d'això, vam dir que havia de ser un tema que agradés al públic i que no fos massa difícil d'empassar i de digerir. A través d'això va sortir el tema bruixes, que és un tema que a la gran majoria de persones els agrada, ja que té una llarga història, es pot tractar de maneres o molt difícils o molt fàcils i es pot dirigir a totes les edats. Hola, soc el David Ferran i soc el comissari d'aquesta exposició. Doncs ens vam dividir en 5 equips i vam dividir l'exposició en 7 àmbits. El primer àmbit, que és el que trobem aquí, explica una mica l'origen i el concepte de bruixa, com van començar, per què es deien bruixes. Tenim el segon àmbit, que és la sal negra, i ens explica com es fa, per què es feia servir, i inclús tenim una part interactiva a la que pots fer-la tu mateix. El tercer àmbit són les herbes remeieres i parla de les herbes que més utilitzaven i que més es coneixien. També n'hi ha que només coneixien certes persones, que poden ser molt boniques però poden arribar a ser mortals. El quart àmbit parla sobre el mite i l'art d'aquella època, amb quadres de Goya relacionats amb les bruixes i un mapa del nostre territori. El cinquè àmbit és la part de l'equip de producció, on hi ha una maqueta que simula la festa de l'Aquelarre de Cervera, amb acompanyament audiovisual. El sisè àmbit parla de la repressió a Montblanc, ja que vam fer un estudi i vam treure un llistat de dones que van ser condemnades a bruixes aquí a la Conca de Barberà. I l'últim àmbit, que és la part interactiva, en la que hi ha contes, s'han de trobar uns personatges amagats i sonen contes llegits que vam anar a gravar a la Ràdio Montblanc. De petita duia una gran cua, de gran viatge vaig quedar esquat. A les nits, si fa bona lluna, li canto tot fent rac-rac. Vam rebre una carta al col·le i llavors la vam rebre. I ens va dir que teníem que comprar plantes aromàtiques i plantar-les al nostre col·le. I llavors les vam plantar i vam fer una bosseta d'euros. I aquí dintre vam ficar espernallac, romaní, espígol, sàlvia i herba de Sant Joan. Quina és la planta remeiera per excel·lència que deixa quasi tot? Farigola, espernallac, orenga, verde... Vam anar amb un senyor que ens va explicar el que hi ha aquí, que tot el que diu aquí està en llatí perquè abans no hi havia el català, només hi havia el llatí. Llavors ens va fer aquesta pomada i ens la vam emportar. Doncs primer un dia estàvem a la classe i vam pensar els arbres del pati estarien amb fulles o sense. Llavors una tarda vam baixar al pati i vam veure que tots els arbres estaven sense fulles excepte l'alzina. I vam començar a tindre l'interès de treballar el projecte de l'alzina. Per primer vam fer aquests llibres on vam fer-los individualment i vam apuntar les característiques de l'alzina i les coses que té, les parts. També un dia vam vindre a fer aquí una visita al museu per veure els usos de la fusta de l'alzina, on vam aprendre moltes coses com el que es fan com eines, mobles i coses amb la fusta. Un lapbook és com un llibre molt gran que conté informació sobre algun tema, no? En el nostre cas hem fet l'alzina. I després vam acabar tot, ho vam ensenyar a la classe, vam valorar
i vam començar a fer el Canva. El Canva són uns cartells i nosaltres, en grups amb els que estem assentats, vam començar a fer el Canva. Ens ho hem passat molt bé i, a més, hem descobert moltes coses sobre l'alzina. Ha sigut molt guai fer aquest treball amb els nostres companys de classe. Us agrada o us agrada el museu? A veure, aixequeu la màquina del museu! Fantàstic! Això m'agrada molt.